Hola, buen día a todos. Nadala, el noi de la mare, frase 2. Ja veureu que és exactament igual que la U, sols que a la baixada final, quan se repetís la nota la, pues ara no la repetirem. Així de simple. Us vaig a tocar la frase 2. Que és exactament igual, la torno a tocar. Ara vaig a tocar la U i la 2 seguides. Esta 2 no us la faig a petits fragments perquè ja ho teniu fet quan us he ensenyat la U. Fixeu-vos, ara toco la meitat de la cançó, la frase 1 i la frase 2. Una altra vegada. Molt bé. I ara us vaig ensenyar la frase en la partitura. Veieu? Aquí la tenim. Fixeu-vos, compareu-la en la que heu fet de la frase número 1 i veureu on està la petita diferència. Aquí, que hi hagi un la o que n'hi hagin dos, és una mica distint, d'acord? Fixeu-vos en la pregunta que us proposa esta pàgina i en les respostes i aneu repassant elements de llenguatge musical també. D'acord? Doncs bé, ara ja vos sabeu la primera frase i la segona, la meitat de la cançó. Ens veiem. Salut i música. Adeu!